La tomografia computada és una tècnica de diagnòstic no invasiu habitual en la medicina que també s'empra en el camp de la conservació i restauració del patrimoni, principalment en l'estudi de l'escultura policromada en fusta. Com és una tècnica dissenyada per al diagnòstic mèdic, té una limitació quant a la grandària de les peces que es poden estudiar. La tomografia permet obtindre una gran quantitat d'informació sobre la tècnica d'execució i l'estat de conservació que és difícil obtindre en altres tècniques d'anàlisi, sent una tècnica ideal per a veure informació com el nombre de peces que conformen l'escultura, l'estat de conservació, els sistemes d'assemblatge existents, la presència de buits i defectes, així com la presència d'elements a l'interior d'aquestes. Un exemple d'aplicació ha sigut l'estudi de Sant Bull de Xerea, una escultura de 78 centímetres que, segons la tradició, va ser trobada el mateix any de la conquesta de la ciutat de València per Jaume I. L'anàlisi STAT va mostrar que l'escultura està conformada per diferents fragments de fusta. Els braços estan units al tors mitjançant l'ús d'espigues de fusta i probablement una cua animal. La tomografia també ofereix informació sobre la densitat de la policromia i en aquest cas la reconstrucció tridimensional de la peça mostra una major densitat en el tors, cap i peus, que apareix en un to blanc mentre que la resta d'àrees apareixen amb to més foscos. En aquest cas, la reconstrucció 3D va permetre localitzar les zones de policromia més antiga, que en estar elaborada amb pigments amb elements d'alta densitat com el plom o el mercuri, coincideixen amb les zones més clares.